Norma, l'òpera mestra de Vincenzo Bellini torna a Mallorca després d'una dècada. És una producció del Teatro di San Carlo que es podrà veure al Principal de Palma els dies 6, 8 i 10 de juny. Yolanda Auyanet interpreta Norma, un dels papers més difícils a què s'enfronta una soprano. També s'escoltaran les veus mallorquines d'Imma Hidalgo i Antoni Lliteres amb l'Orquestra Simfònica de les Illes. Els assistents de la part forana disposaran de dues línies de bus per anar al teatre el dia de l'estrena. L'òpera di Norma racconta... Norma conta el drama de tots. El nostre paper dins la societat. El nostre rol en la societat. Norma tiene toda la faceta que un ser humano, que una mujer puede tener, desde pues eso, la mujer enamorada, la mujer celosa, la madre.